10 de desembre de 1909, la dècada fa un recull de totes les notícies més importants que han anat passant durant aquests 9 anys. Iniciem la dècada amb els Jocs Olímpics de París. Van ser els primers jocs on van participar dones i la primera guanyadora va estar Charlotte Cooper a la categoria de tennis. Un aplaudiment a la nostra gimnasta. Milions d'infants, dels quals la majoria van resultar morts. Every Sunday's getting more bleak. Each week we were born sick. Heard them say it. Tells me where's I've been in the bedroom. Only heaven. Un dels doctors que va formar part i va ser un dels més importants van ser Federico Pugabor. I was born sick, but I learned. And me En 1905, Albert Einstein publica la seva teoria de la relativitat. Durant aquest mateix any hi ha una de les guerres més importants, la guerra entre Rússia i Japó, on van morir milions de combatents. everybody's disapproval. Should've wished her sooner. If the heavens
nostra dècada. Ens veiem d'aquí davant. Com m'ha recordat a la meva padrina, mare meva. Deixem-li un minutet de tranquil·litat, que s'ha posat nostàlgica, una mica que és... Un minutet de silenci a veure si es calma. En fi, continuem, que si fos per ella estaríem així tot el dia. Que no, tonta, va, calla i continuem. Ara continuem amb el 1910. El programa de ball Puja i Balla ens presenta un especial commemorant aquesta dècada. Els dos balls que interpreten les parelles seran la samba i el vals vienès. Comencem amb la samba, que entri la parella. Creieu que seran les guanyadores? En els següents hi valorem, no? Iniciativa, per favor. Va, dis-nos-ho. I ja que ens has espatllat l'actuació, li podries demanar un autògraf per nosaltres?
també cantaràs.